Laura, Què? el temps passa fugaç. Recordes quan ens vam conèixer a l'Udegas? Teníem 25 anys, anàvem amb els nostres amigatxos i ens vam mirar els ulls, no sé com, perquè anàvem ben borratxos. A partir d'aquella nit anava cada fin de l'Udegas, que tampoc tant em mola, només per si tornava a veure al pòdium aquella noia que purolava sola. I com aquell lleó que caça un nyu, ens vam liar una nit bàsicament perquè vas voler tu. D'aquí a anar de viatge a Itàlia, a enamorar-nos, a viure junts, a tenir la Martina, i un dia et trobes al pediatre i te n'adones que en fas 44. I encara que el temps passa, que el temps s'escapa, jo, Laura, cada dia et veig més guapa. I encara que t'ho dic poc i et dec més d'un mimo, t'ho dic per la ràdio, que t'estimo. Feliços 44, feliç aniversari, de part de l'Oriol, el passat que aguantes a diari. Per favor. Que bonic, no? Què et sembla? Que guai, molt bé, moltes gràcies. Però això està sortint? Això? Ho veu massa maco per ser veritat, això, eh? Diu, això ho han fotut fora d'antena, aquests, eh? O sigui... Clar, perquè dic, hòstia, Però escolta, que sempre dius coses dolentes, i clar... Quanta raó, pobreta. Clar, t'has de respondre amb la mateixa gustositat. No, que molt bé, però clar, és que costa de creure, no, moltes gràcies. Em tinc molt mal acostumada, eh? Escolta, que bonic. Bueno, jo m'he emocionat. És que tinc un nudo Que a la gola. bonic. Brutal. Bueno, Que bonic, escolta. Bueno. Sí, Bueno, que no sembles tu, eh? sempre diem-me coses tan maques, Laura. Collons, serà que no te les mereixes. Sí, no, exacte. Escolta, bueno, Sí, res, hola. Laura, que se'ns ha posat la pell de gallina a tots, ens hem Brutal. emocionat, Que guai, uns negats. sí. Uah, Sí, increïble. sí. Bueno, res, moltes felicitats, Laura, de part de tot l'equip. Gràcies. Una abraçada forta, Laura. Vale, igualment, una abraçada. Gràcies. Felicitats. Gràcies. Adéu. Ai, que grans que esteu. Al matí la mare que el va parir a Flashback.